Fixeu-vos a la musculatura al voltant dels vostres ulls i permeteu que relaxi. I a poc aneu tancant els ulls i al tancar els ulls seguiu posant l'atenció en que la musculatura al voltant dels vostres ulls es relaxi i porteu l'atenció a la part posterior del vostre cap, a l'alçada dels vostres ulls. I potser noteu que això també relaxa aquesta musculatura a la zona dels vostres ulls. Podeu fer alguna respiració profunda si necessiteu, traient l'aire per la boca. I començareu a observar la vostra respiració, com entra i com surt a l'alçada del vostre nas o de la vostra boca, per on sigui que estigueu respirant. Amb aquell principi que dèiem abans de mirar com qui mira per primera vegada. Observo com entra el meu aire, com hi ha una pausa, com surt i com hi ha una altra pausa. I no em jutjo si ho estic fent bé, si ho estic fent malament. Permeto que tot sigui com és per ara i senzillament observar aquest anar i venir de la meva respiració. Si en algun moment de la pràctica apareix un pensament o alguna emoció, el respiraré durant unes quantes respiracions i finalment el deixaré anar amb l'exhalació. I tornaré a portar l'atenció a la meva respiració. I observaré com tot el meu cap es va relaxant a mesura que vaig respirant, com si les meves orelles es relaxessin, els meus ulls es relaxessin, les meves celles, el meu nas, la meva boca, la llengua, les dents, amb l'acompanyament de la meva respiració. També el conjunt de la meva mandíbula i tot el meu crani. I aniré baixant la tensió de la meva respiració per seguir-la des de la zona del meu pit o de la boca del meu estómac. A poc és com que vaig posant l'atenció a un punt més intern del meu cos. I mentre vaig respirant des d'aquest punt, el que vaig permetent és que també tota aquesta zona s'oxigeni, es relaxi, es deixi anar. I puc prendre la consciència de que sóc molt més que l'habitacle en el que normalment estic, que és el cap. Estic aquí baix i noto que des d'aquesta zona puc sentir i notar la totalitat del meu cos. I potser això em convida a fer una exhalació per la boca, deixant anar tensions. I des d'aquí puc notar com les tensions que ara estic preparat per deixar anar es van deixant anar pels meus braços, per les meves cames, sortint per les meves mans, pels meus genolls, pels meus peus, amb cada exhalació. I aquesta part de la meva ment conscient,
aquesta part de la meva ment conscient que m'ajuda a anar en el dia a dia, a tirar les coses endavant. Permeto que relaxi, que es quedi a un costat i jo vaig viatjant a un espai més profund de mi. Més en connexió amb tot el meu cos. Un espai en el que no hi ha judici, o en el que senzillament noto el batec del meu cor, que nodreix tot el meu cos. I jo ho vaig acompanyant amb la meva respiració, sense intentar res, sense forçar res. Senzillament observo com és la sensació. I si hi ha algun to emocional, algun pensament, em permeto observar-lo i, com hem dit abans, deixar-lo anar. Fins i tot en els dies en els que hi ha molts pensaments, puc imaginar-me que a sobre del meu cap hi ha globus d'heli que contenen tots aquests pensaments i puc anar visualitzant com a mesura que sento que em sento preparada o que ja puc deixar anar, es van deslligant aquests globus i van marxant volant. I vaig notant l'efecte quan marxen. I si hi ha algun que es queda, permeto que estigui allà i que també respiri amb mi, que també es beneficiï d'aquesta pràctica, d'aquesta pausa. I quan vulgui tornaré a l'interior, a la consciència de tot el meu cos, de l'interior del meu pit. I aquí imaginaré un foc, una llum, el meu centre emocional, el meu cor. Començaré a inhalar, notant com puc inhalar i rebre a través del meu cor aquelles coses bones, ja sigui bondat, si sóc creient, puc inhalar la fe que sento per qui sigui o per l'energia que sigui, puc notar, em deixo rebre, pot ser bondat, pot ser amor. Observo que quan inhalo aquesta qualitat positiva, és com que dins el meu cor això pot créixer. I d'alguna manera l'exhalar pot sortir de mi també aquesta qualitat o una altra i arribar on sigui que sigui necessària. I em centro en aquest arribar-me de la qualitat que he triat, de la sensació que he triat. Permeto que m'ompli el pit, que creixi, que es mogui, i a l'exhalar poso la intenció en que vagi allà on sigui necessari, que arribi aquí o al lloc on sigui necessari. Puc observar com a l'inhalar no només es queda en el meu cor aquesta qualitat o aquesta energia o aquesta sensació, sinó que és com que envaeix tot el meu cos i el fa vibrar. I em permeto empapar d'això que em fa bé, que em fa sentir bé. Permeto uns instants i fins que et torni a avisar, a gaudir d'aquest anar i venir, que puguis experimentar l'anar aterrant en cada instant, sabent que si en algun moment ve algun pensament és natural i puc respirar-lo i deixar-lo anar i tornar al que estic fent.
Si desitjo fer-ho extensible a algú que estimo, puc visualitzar-lo a un costat, a l'altre costat o davant meu. Puc visualitzar com aquesta persona també al respirar se li dona aquest procés que a l'inhalar s'omple del que sigui que necessita i a l'exhalar també doncs, ho regala o aquesta qualitat flueix cap on sigui que sigui necessària. I visualitzo com també té efecte en el cos de l'altre a l'inhalar aquesta qualitat, aquesta energia. Com l'acte de respirar és nutritiu. I de la mateixa manera que ho fèiem amb allò no desitjat, ho fem amb allò desitjat. Si estic sentint una sensació positiva, permeto que estigui, permeto que flueixi. No intento ni retenir-la, ni apartar-me, permeto que estigui present, que s'expressi. I si en algun moment alguna situació o alguna emoció necessita com un ritme més lent, puc respirar més lentament per donar-me temps que el meu cos ho agafi, ho aprofiti. Si vull puc portar les meves mans al cor, mà esquerra primer, mà dreta a sobre, per sentir-me, per ubicar aquesta zona, per sentir el meu cos, per a poc anar tornant al meu cos, mentre segueixo respirant aquesta sensació, a la superfície sobre la que estic. A poc, al meu ritme, sense cap pressa, em permetré anar obrint els ulls, puc mirar al terra o qualsevol lloc on vulgui, per poder mantenir aquesta sensació també amb els ulls oberts. Treure l'aire per la boca, si vull, i em puc posar la intenció, puc intencionar que aquest estat que he trobat en mi, que era meu, l'únic que havia de fer era aturar-me un moment per trobar-lo, que pugui durar tant com sigui possible. I que aquesta tensió que he experimentat pugui també jugar amb ella i amb el que vagi vivint, amb el que queda de dia, intenti posar aquesta presència al que toco, al que veig, al que degusto. I finalment, si em ve de gust, em puc quedar així com estic, o bé puc apretar-me els braços, fer-me una abraçada, fregar-me els braços, perquè és curiós com moltes vegades només coneixem el contacte a través del contacte amb l'altre. I ens tenim disponibles per donar-nos el contacte que necessitem, per espatxorrar-nos.